però són molt diferents. A ell només li interessen les arts marcials. De fet, va fer judo dia sí i dia no. I després sempre en parla. I a mi m'avorreix. No li agrada mai res del que la mare li prepara per berenar. A ell li agrada cada cosa, com ara el patè de tonyina o el de salmó. Un cop fins i tot en va portar. L'agafava directament amb el dit. Quin fàstic! Bé, doncs, el Mateu i jo estàvem bregant un exercici sobre les proposicions. Fer 10 frases en què surtin preposicions. I jo feia les frases i ell les copiava canviant-me només algunes paraules aquí i allà. Per exemple, si jo escrivia m'agrada caminar per la muntanya, ell posava m'agrada caminar per la sabana. La mestra no és pas ximple, se n'adonarà, pitjor per ell. He alçat els ulls un moment i hi era. El nen d'ombra, vull dir, estava assegut a l'ampit de la finestra que estava oberta, amb els peus cap a dins. Per això se m'ha acudit de dir-li «Compte, que cauràs, baixa d'aquí!» Ho he dit en veu alta. El Mateu s'ha girat cap a mi i m'ha preguntat «Què? No, res», li he contestat.